Digue, Rafael. Ei, Manolo, com estàs? Estic enmig de la mà. Això és l'home gran. Enmig de la mà estàs. Això és l'home gran, Rafaelot. Manolo, t'esperam aquí per l'entrevista. T'ho dona temps? No, compañero, no me dona temps, no. I ho crec, i bé què fas? pots aguantar el mòbil i la canya, o no? Sí, ho puc fer tot. Va bé. I avui què cuinaràs? Avui té el llibre. Avui lliure de cuina, sí, avui no cuinaré res, només faré pescar i menjar. Bueno, Pantura sí, ens el meu amic, amb en Jordi Moreta, Pantura farem enllomats d'un parell de peixos que hem pescat. I els farem... Ah, ets amb en Moreta, amb en Jordi Moreta, ets? Sí, amb en Jordi Moreta, som. Farem molt bé, a mi li recordo. I jo disfruto amb ell. I ho crec, bon personatge. El punyetero m'ha donat una canya, que jo per terra un peix, avui ara en tenc una altra que pica. Hauràs d'anar al supermercat per treure un peix, no? No fots, han llevat unes quantes pàgeres i pagets grossos. Va bé. Sí, perfecte. Sí. Molt bé, Manolo, idò, una abraçada, nosaltres seguirem aquí en l'entrevista. Perdona? Dic una abraçada, nosaltres seguirem aquí l'entrevista. Vale, jo també, una bona abraçada d'aquelles d'on tens, D'on tens, exacte. Sí. Vinga, salut. Adéu, Rafaelet, que te vagi bé. Alerta per aquests boscos. Sí. Alerta. Molt bé. Bé, Rafael, t'hem vist en Estira-Tira, t'hem vist a Això és Mel, mos has descobert infinitat de rutes per practicar senderisme, no?, i per fer activitats a la muntanya. A mi m'agradaria saber que com ha canviat aquest Rafael, no?, d'aquell Rafael que vàrem veure en Estira-Tira, en el Rafael que ara veiem a Llen de la Mà. Bé, ella sempre ha estat una persona que m'ha agradat molt la muntanya, vinculada a la muntanya, estar a la part alta, i m'han proposat de fer la part de la mà. Jo a la mà realment tenc una connexió que també és especial, que m'agrada molt la mà. Sempre, bueno, evidentment, com gairebé tots els mallorquins, no?, molt d'estiu a la mà, també vaig dar un curs de submarinisme, i bueno, i m'agrada aquest truet de la mà. I quan m'ho em proposava, vaig pensar que seria una bona cosa, una bona opció, i per poder mostrar també rutes a prop de la mà, fer costering, fer immersions, snorkel i diferents coses, no?, que, bueno, per poder mostrar altres coses, no només a la muntanya, sinó també a costa. Bé, Alba, o Marta, quan te coneixem a Pep, no havies fet de presentadora, però sí que és cert que ara has tornat a casa teva i tornem a veure en Alba Brunet a pantalla, però presentant un programa, no tant com a actriu. Com ha estat aquest canvi? Una passada, perquè m'ha apropat molt més a la meva illa, que ja fa uns anys que és fora, entre Madrid i entre Barcelona, i entre una altra vegada a Madrid, o sigui, he anat d'un lloc a un altre, i ha estat l'oportunitat per poder sentir casa meva més a prop. I més que una feina, jo això ho aprenc una experiència vital, perquè tinc l'oportunitat de fer moltíssimes activitats que d'una altra manera, amb una altra feina, de cap manera faria. Llavors és una oportunitat brutal per conèixer nous indrets, nous llocs de Mallorca que potser no coneixia, i sobretot les experiències físiques vitals brutals. La teva part seria més experimentada, no?, d'aquelles persones que ja tenen un cert recorregut, no?, que són més valentes per enfrontar-se a activitats que se poden realitzar a la mà. Sí, bueno, realment també totes les rutes que fem, o gairebé totes, són aptes per tots els públics en el final, no? També n'hi ha, per ventura no en família, per dir-ho així, però sí que són aptes per molta gent. Per tant, realment tothom qui li pugui interessar pot veure alguna d'aquestes rutes i fer-la. I també és la gent que m'acompanya, la que realment controla, la que realment sap, molt més que jo en el final, no? Perquè sempre intento rodejar-me de gent que en sàpiga molt i anant tot tranquils i mos conten moltes coses i moltes històries i coses guapes. I, bueno, conta'ns una mica més abans de l'estrena. Què podrem veure d'en Alba? Quines activitats practicarà? Què farà? Conta'm una mica. En Alba, Llen de la Mà, podreu veure en Alba. O sigui, quasi sempre, en la meva feina com a actriu, veus una creació d'un personatge, un algú que no sóc jo. A Llen de la Mà se me podrà veure per primera vegada qui som jo, com ser jo, com interactuo jo. O sigui,
jo, Alba, com a essència pura. I el que veureu és, simplement m'acompanyareu a viure experiències, moltes d'elles com a iniciació, la primera vegada que faig una activitat i la primera vegada que puc ensenyar a la gent que se pot fer aquella activitat en total seguretat, en total respecte per al medi ambient i molt, molt divertides. O sigui, que és una manera també d'animar la gent a provar coses noves. I també és cert que la teva figura, no?, de presentador en estira-tira ha evolucionat, no?, i ha canviat molt en la gent de la mà. A part d'escabell, perquè tots sabem que duies aquella coa, què ha canviat en el Rafel d'avui en dia, de gent de la mà? Jo crec que són dos Rafels diferents, eh? Perquè ja fa bastant d'anys, jo crec que fa 6 anys o 7 anys que ho vaig deixar, i jo crec que també he crescut jo en tots els sentits, no? I també és un Rafel, jo crec, més madur, ara. Abans, bueno, era una altra història, i m'ho pas bé igual, però sí que és vera que ara jo crec que tinc altres prioritats, no sé què t'he de dir. I també ho manejo d'una manera més tranquil·la ara. Aventura abans era més nerviós, i ara, bueno, molt més tranquil, més madur, jo crec. I una altra de les coses que ha evolucionat i que ha canviat ha estat el gent de la mà, que va néixer amb una vessant més de pesca i ha anat evolucionant cap a una protecció també del nostre patrimoni marítim, natural. En les teves activitats, per exemple, ho podem veure. És el cas de submarinisme, de practicar activitats, de veure coves i de fer altres activitats molt més experimentals o molt més professionals. Què fa realment en Rafel, a gent de la mà? Què mos descobreix? Amem, jo quan m'han proposat fer aquest programa, jo la primera cosa que vaig dir és jo no vull pescar. Perquè jo el tema de la pesca no ho duc bé. Qualque pic que he anat a pescar, quan tenc el peix a dins Sam, llavors me sap greu i s'ha menjat Sam i no sé com llevar-li i no ho pas bé. Així que vaig dir això, no? Que jo, és a dir, no volia pescar i bàsicament gaudir de la part de la mà. I jo crec que ha variat un poquet el programa, no?, en aquest sentit. Hi ha una part de pesca, evidentment, important per tots els amants de la pesca, però també hi ha aquesta altra part, que tant fa en Alba com fa jo, de, bueno, aquesta part més, d'alguna manera, esportiva també, no?, per poder gaudir de la mà i tot el que m'ho ofereix. Hola, Miquel. Hola, Alba. Com estàs? Content de sentir-te. T'agafo en un bon moment. Sí, ben enfeinat entre gent de la mà i la sèrie, però puc xerrar, encantat. No me diguis que està gravant Pep ja. I falten poquets dies ja per començar a rodar la tercera temporada. Ah, amigo. Estàvem en plena preproducció, els nervis de preparatiu, localització, vestuari, tot aquest truc, però super emocionats de tornar a començar rodatges. Escolta'm una cosa, és que ara tenim una pregunta, Miquel. Com va ser que tu vares tenir la idea de fer aquest programa per IB3? La idea de gent de la mà realment sorgeix del fet de que som illes, vivim en revoltats de mar Mediterrani, una mà fantàstica, i hi ha cultura marinera per tot. Qui no pesca, navega, qui no li agrada passejar a vorera de mar, i vàrem pensar que fer un programa que recuís tot aquest amor cap a la mà i aquest gaudir de les activitats que s'hi poden fer, que podia funcionar, i així ha estat. I escolta, Miquel, a part de la idea, que és molt bona i que està tenint molt d'èxit a IB3, també has posat una altra cosa. La veu! Qui és aquesta persona que xerra, que diu no ho dubteu, sou gent de la mà? Que ets tu? Idò, sí, som jo. No és que tingui una veu professional, però vàrem fer una prova, va agradar, vàrem trobar que quedava natural, realista, i que funcionaria, i aquí estem. Duim ja molts de programes i sé que poran sa veu. Ostres! Conta-mos com va anar. Fem el que podem, el que sabem, el millor possible. Miquel, idò, ets un home polifacètic total, eh? Claro. També està bé que la gent sàpiga tot el que implica que tu hi siguis en aquest projecte. Escolta, per moltes gràcies. Jo te deixo, que d'aquí poc m'he d'anar a gravar un programa, Miquel, que tinc una feinada. D'acord, i que ho disfrutis, que sabem que els disfrutes molt. Súper, xerram, eh? Vinga, Miquel, un besito fort. Adéu.
Vinga, una besada. Adéu.